tendeix a pensar que la salut mental és una qüestió essencialment biològica, que depèn únicament de variables individuals o de com eren les persones que ens van educar. Sense menystenir aquests aspectes, cal enfatitzar que la societat on vivim també és un condicionant molt important de com és la nostra personalitat i de quin grau de salut mental presentem. Llavors, si cal tenir en compte les condicions socials quan parlem de salut, què poden aportar el treball social i l'educació social en la cura de la salut mental dels nostres infants? L'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, defineix la salut com un tot. No pot haver salut mental sense salut física ni a l'inrevés. L'OMS entén la salut com un estat de benestar físic, psíquic i social i no com la mera absència de malaltia. És fonamental, doncs, cuidar de la salut al llarg de tot el cicle vital. Tanmateix, la cura de la salut mental durant la primera infància, especialment en els primers 3 anys de vida, és primordial per la repercussió tan important que les experiències primerenques tenen en el desenvolupament de la persona i que poden afectar tota la seva vida. Per això, durant aquests primers anys, cal assegurar el màxim possible que el desenvolupament de les capacitats socials, intel·lectuals i emocionals de l'infant sigui òptim, la qual cosa li permetrà experimentar i aprendre, regular les seves emocions i establir relacions properes i segures. Aconseguir tot això requereix d'un entorn social que sigui segur i saludable. Les condicions socials en què viu un infant tenen un gran impacte en la seva salut mental. Alguna d'aquestes condicions l'infant les viu directament, com ara el tipus d'experiència educativa que rep o quina cobertura tenen les seves necessitats bàsiques. D'altres són condicionants socials que també afecten la salut mental dels infants, però de manera indirecta, és a dir, a través de la seva família o dels seus referents més immediats. Ens estem referint a característiques de la societat on viu el nen o la nena que la fan més o menys saludables. Per exemple, les condicions laborals dels pares, l'existència de programes de suport a la criança, l'accés a un habitatge digne, programes específics per als col·lectius socials de major vulnerabilització. Per tant, crear societats més acollidores i més promotores de salut mental per a la primera infantesa no redueix únicament a tenir una bona xarxa d'atenció sanitària, sinó que sobretot implica millorar la qualitat de vida de tota la ciutadania, incidir en la prevenció precoç i partir d'un model holístic, ampli, no exclusivament mèdic, del que és la salut mental. Si volem societats més saludables, cal reivindicar polítiques socials que tinguin cura i potenciïn la família, l'escola i el teixit comunitari. Conciliar veritablement la vida laboral i familiar. Una criança de qualitat necessita temps de dedicació, especialment en els anomenats 1000 dies d'or, els 3 primers anys de vida, que és un període crític per al desenvolupament neuronal i afectiu del nadó. Potenciar l'educació emocional en escoles, tant l'adreçada als nens i les nenes, perquè sàpiguen reconèixer les emocions i com manegar-les, però també adreçada a pares i mares i altres figures de referència, perquè ells mateixos siguin un bon model de gestió de les emocions. Apostar per nous models d'atenció en salut mental, més holístics, integradors, que contemplin la prevenció i la intervenció en els condicionaments socials que afecten la nostra salut mental. Fomentar programes de detecció i diagnòstic precoç per tal de poder iniciar el més aviat possible la intervenció, si fos el cas. La construcció d'una societat psicosocialment sana requereix d'una mirada integradora i multidisciplinar, perquè calen disciplines professionals molt variades per aconseguir-ho, entre elles el treball social i l'educació social. Concretament, en el camp de la salut mental infantil, el treball social i l'educació social aporten la seva expertesa participant en la detecció precoç de problemàtiques en salut mental infantil, i això des de qualsevol recurs o equip on es treballi, centres socioeducatius, espais materno-infantil, serveis socials, escoles, recursos institucionals de protecció als infants. Els i les professionals del treball social i de l'educació social estan especialment preparades per detectar situacions de risc en l'infància. Treballen amb les famílies, des del recurs que sigui, per tal de potenciar les seves competències, especialment les de tipus emocional i de parentalitat positiva.
estan presents en els equips clínics d'atenció a infants i famílies i desenvolupant tasques tan variades com dinamització de grups de famílies, aules hospitalàries, informant sobre recursos del territori, conducció de tallers d'habilitats parentals, d'educació emocional, aportant la visió comunitària en els programes de prevenció i d'intervenció en salut mental infantil i d'erradicació de l'estigma social. I també, per últim, liderant la coordinació dins els equips interdisciplinaris i entre els àmbits sanitari, escolar i social per tal de fer possible un autèntic treball en xarxa. En definitiva, està prou demostrat que la comunitat on viu l'infant pot ser protectora de la seva salut mental o, pel contrari, posar en risc el seu correcte desenvolupament. El treball social i l'educació social són professions especialment preparades per a intervenir a aquest nivell. Des de la seva expertesa, treballen per aconseguir una societat més justa i més equitativa, més saludable per a tothom, amb especial sensibilitat per promoure la salut mental dels més petits, que són el nostre futur.